Bona tarda a tothom. Anem a començar el ple. Aprovació de les actes de les sessions 19 de desembre de 2017 i el 17 de gener de 2018. Queda aprovat. Concedir la medalla d'or de la ciutat de Vic al senyor Lluís Solà i Sala. Senyor Anglada. Sí, gràcies. Bona tarda. Bé, des del nostre grup municipal de Plataforma Bigatana valorem positivament l'inici d'aquest expedient per concedir la medalla de la ciutat de Vic al senyor Lluís Solà i Sala, exregidor de Cultura en aquest mateix consistori des de l'any 1979 a l'any 1983. No farem un recordatori exhaust de la seva llarga obra com a poeta, dramaturg, traductor, assagista, perquè de sobre i sobradament és conegut per a moltes persones. Però sí volem recalcar uns punts en concrets, que a part, com hem dit, en la seva extensa obra en el món del teatre, de la docència, des de la literatura, la política i la poesia, ha estat, com a biguetà, l'estima a la ciutat i al país. Des del seu vessant en l'ensenyament, eina primordial per a les persones, com ens recorda el mateix Solà, per poder conquerir espais de llibertat i ens permet a cada un de nosaltres a tenir un pensament propi. També cal fer esmena a l'impuls al teatre d'avantguàrdia a la nostra comarca, sent un dels fundadors del grup teatral, com s'ha dit aquí, la Gàbia, convertint la delegació de Vic en un centre dramàtic d'Osona, d'on en van sortir grans actius i actors de renom de Vic i comarca. En la seva extensa obra fa reflexions sobre la condició humana, els sentits i l'amor al país i el que és més important potser perquè en l'actualitat ho desitgem i anhelem tant com és el diàleg a través de la paraula. Per la ciutat de Vic i per tots els biguetans ha de ser un gran honor l'inici d'aquest expedient per concedir la medalla de la ciutat a qui ha fet de la seva vida una gran obra literària, un gran treball pel seu Vic natal i un esforç constant perquè la llengua catalana sigui la llengua pròpia del país. Moltes gràcies, senyor. Doncs moltes gràcies a tothom. Queda aprovat aquest inici d'expedient i gràcies a tots per l'acceptació. Amb això passem ja al punt 3, aprovar el nomenament del síndic municipal de Greuges de Vic. Senyor Anglada. Sí, bé, jo no m'allargaré tant perquè crec que tampoc és necessari allargar-se tant. Començaré dient que el nostre grup municipal de Plataforma Bigatana ja vam donar suport a la moció que es va presentar el 14 de setembre del 2016 per implantar la figura del síndic en defensa dels ciutadans i ciutadanes de Vic. No hi tenim cap dubte que la figura del síndic serà bona. Serà bona perquè la principal tasca que ha de dur a terme aquesta figura ha de servir per millorar la protecció dels ciutadans i ciutadanes de Vic envers l'administració local. Creiem que ningú pot posar en dubte que el senyor Joan Sala és una de les persones amb més capacitat per al desenvolupament d'aquesta tasca a la nostra ciutat. El nostre grup municipal votarà a favor d'aquesta proposta perquè el senyor Joan Sala ens mereix tota la confiança i perquè estem convençuts de la seva capacitat de treball demostrada sobradament en el llarg de la seva vida professional. Estem convençuts que el senyor Sala no tan sols farà una bona tasca, sinó que a més serà una persona que dignificarà i popularitzarà la institució. A mi no m'ha fet falta parlar gaire amb el senyor Joan Sala perquè és un fet evident que ell fa molt temps i molts anys que ens coneixem. Haig de recordar que el senyor Joan Sala va ser un dels professors meus que vaig tenir a Can Muricí, per tant, fa molts anys que el conec i sobradament sé de la seva capacitat de treball. Dit això, desitjar-li doncs al senyor Sala un gran encert i molt bona sort en aquest nou projecte de la seva carrera professional. Esperem d'ell que sigui una persona, això sí, políticament independent, que sigui una persona que no depengui de cap govern municipal i, finalment, que sigui una persona que actuï amb objectivitat, llibertat de criteri i independència, tal com marca un dels principis que teòricament ha de complir les persones escollides com el síndic. Per tant, Joan, molta sort i endavant. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Queda aprovat la figura de síndic. Moltes gràcies. I passem, hem vist la relegació de decrets i de juntes de govern i passem a les mocions. Moció presentada per Esquerra Som Vic per la redistribució en projectes concrets de les partides econòmiques del pressupost del 2008 inicialment destinades a la recollida de deixalles porta a porta en el nucli històric de la ciutat de Vic. Senyor Anglada.
Sí, gràcies. Bé, és un fet evident que els grups municipals de l'oposició en aquest consistori, tal com diu la moció, una de les seves atribucions és la de controlar i fiscalitzar l'equip de govern de l'Ajuntament de la ciutat. Dit això, des del nostre grup municipal entenem que una cosa és fer un bon seguiment i de control i fiscalització dels òrgans de govern i l'altra, i tal com s'intueix a la moció, tinguem de ser els grups de l'oposició els que hàgim de redistribuir conjuntament amb l'equip de govern algunes partides pressupostàries del pressupost de l'any 2018. Amb això, evidentment que no volem dir que estiguem en contra del que es proposa a la moció. Tot el contrari, ja ens agradaria al nostre grup municipal poder incidir en la redistribució d'aquests 941.643 euros en què en aquests moments resten alliberats a conseqüència de la retirada del projecte de la recollida de deixades porta a porta prevista pel centre històric de la ciutat. Amb això volem manifestar, fem un petit punt i a part, i nosaltres, evidentment, com és coneguda la postura del grup municipal de Plataforma per Catalunya, celebrem que no es faci, ja sé que al senyor Serrat això no li agrada massa, però celebrem que no s'hagi implantat la recollida de deixalles porta a porta al centre de la nostra ciutat, com tampoc volíem que es fes aquest sistema de recollida al reste de la ciutat. Però tal com se'ns diu en l'informe de la secretària, és competència de l'equip de govern fer qualsevol redistribució econòmica del pressupost aprovat en sessió plenària, deixant clar que ha de ser l'equip de govern qui ha de portar aquestes redistribucions econòmiques a l'aprovació del ple a través de les corresponents modificacions de crèdit. Per tant, no creiem que aquesta moció pugui tenir massa recorregut si no hi ha una voluntat política per part de l'equip de govern de deixar-nos participar en la redistribució d'aquests 941.000 euros que en aquests moments resten alliberats de cap finalitat concreta. Insistim que ja ens agradaria que l'equip de govern assumís els compromisos de traslladar a les diferents comissions informatives la distribució de les partides econòmiques i que es consensués amb els altres grups de l'oposició en determinats projectes per a la ciutat. Però, com he dit abans, aquesta potestat està en mans de l'equip de govern i crec que en aquest sentit la llei els empara. Així doncs, si no hi ha aquesta voluntat per part de l'equip de govern d'assumir aquests acords de la moció, el vot, encara que el vot del grup municipal de Plataforma Bigatana fos favorable a aquesta moció, no serviria absolutament per res. I malgrat l'esmena que ha presentat a l'última hora a la seva pròpia moció el grup municipal d'Esquerra Republicana, insistim una vegada més que si no hi ha aquesta voluntat per part de l'equip de govern, que estan amb el seu dret de fer el que ells creguin convenient, crec que no tindria massa sentit que aquesta moció prosperés. Moltes gràcies. Doncs passem a votació. Passem a votació, ja que l'alcaldessa està així. Passem a votació i ja tothom ha exposat. Vots a favor d'aquesta moció? Vots en contra? Voten o no voten? Vots a favor d'aquesta moció? No n'hi ha. Vots en contra? Abstencions? Abstencions? Doncs queda rebutjada la moció. Passem a moció presentada per Capgirem Vic, defensa dels drets dels treballadors del sector carni. Senyor Anglada. Sí, bé, no és la primera vegada que es presenta una moció d'aquestes característiques en aquest consistori i pel que veiem segurament no serà l'última. El nostre grup municipal creiem que no és ni ha de ser el consistori biguetà qui hagi de solucionar els problemes laborals dels treballadors del sector carni. En aquest sentit, entenem que aquesta problemàtica no és nova d'ara, sinó que s'està arrastrant des de fa molt de temps. El nostre grup municipal no entrarà a polititzar perquè entenem que no ens toca, una qüestió que una part dels treballadors està enfrontada amb l'empresa. Ja ha quedat de manifest a dia d'avui que aquest Ajuntament i el mateix equip de govern no pot poder fer quelcom per tal de solucionar cap dels problemes plantejats en les mocions que s'han presentat en aquest consistori, més enllà, evidentment, de solidaritzar-se amb els treballadors afectats. Per tant, entenem que aquesta problemàtica que s'arrastra des de fa molt temps els hi pertoca solucionar els sindicats i l'empresa, i no precisament el consistori biguetà. En aquest sentit, ens consta que els respectius sindicats ja estan fent les seves gestions necessàries per tal de poder solucionar els problemes. És evident que, tal com s'ha dit aquí amb aquests cartells, que hi ha 28 famílies que han quedat sense feina, 528 famílies que igualment també poden quedar sense feina,
Però insistim, aquest consistori, aquest Ajuntament, crec que poca cosa pot fer per poder ajudar aquestes famílies que vostès diuen que s'han quedat sense feina. En tot cas, no sé, poder plantejar algunes de les solucions, com s'ha dit aquí, si alguna de les persones que aquestes que han vingut de fora veuen que tenen molts problemes per aconseguir els llocs de treball, poder un dels missatges que se'ls hauria de dir és que en tot el respecte del món, però que poder el millor que seria per ells és que tornessin als seus països d'origen. Senyor Anglada. Sí, no, tan sols dir que, francament, no sé de què s'extranyen, en tot cas ja m'ho dirà en privat, el senyor Alemany de les paraules que ha dit aquí. No crec que hagi dit res que pugui haver faltat al respecte de ningú. Senyora, al tanto, senyor Anglada, crec que estic amb el meu dret, i a més en un país democràtic on hi ha una llibertat d'expressió, sempre i quan sigui en respecte, senyor Alemany, jo crec que puc contestar el que jo cregui convenient. Però, com hem dit abans, quedarà demostrat que aquest Ajuntament, a part de solidaritzar-se amb els treballadors, que jo també m'hi he solidaritzat, crec que poca cosa podrà fer. I repeteixo, insisteixo, que jo mateix, si un dia m'anés a viure a Andalusia o al País Basc i no tingués feina, doncs possiblement intentaria tornar a la meva ciutat natal, que és Vic, per aconseguir un lloc de treball. Jo crec que he posat de manifest en tot el respecte del món, perquè he utilitzat aquesta paraula, respecte. Si algú veu que aquí no té feina, crec que no és descabellat poder pensar que puguin tornar als seus països d'origen per poder aconseguir els treballs que ells desitgen. Crec que això no és cap falta de respecte envers a ningú. I a més dic una cosa, possiblement els que ens estan veient avui aquí en aquest plenari a través del 9-9, molts biguetans pensen el que jo he dit aquí en aquest plenari. I repeteixo, ho he dit en tot el respecte del món. Posem a favor de la moció. Vots en contra, abstencions. Queda aprovada la moció. Presentada per Capgirem Vic de reprovació de Francesc Xavier Solà i Cabanes, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Vic entre el 2017 i 2011. Senyor Anglada. Sí, gràcies. Bé, començarem desplaçant-nos en termes de ciència-ficció pel que s'anomena la maquinària del temps, per demostrar el cinisme polític i hipocresia política que fan servir alguns partits amb l'única finalitat de provocar maldat en el seu discurs demagògic i maquiavèl·lic. Aquest és un tema que jo crec que en aquests moments està preocupant a molta gent d'aquest país. La corrupció s'ha instal·lat en el sistema econòmic i polític. És el que un servidor deia en una moció que es va presentar en plenari el 4 de març del 2013. Estem al 2018, han passat 5 anys. I afegia, ho hem de dir clar, els delictes de corrupció són delictes contra la nostra comunitat popular i han de ser considerats com els pitjors delictes que es poden fer contra el poble, especialment quan estan protagonitzats per servidors públics. Aquests delictes no poden tenir ni excusa ni justificació possible. La corrupció és una actitud i comportament dut a terme per les estructures i càrrecs polítics d'una política que ha de ser el treball per la millora de la societat i les persones. Això sota el control i la transparència en el bon ús dels diners públics. És evident que la corrupció ha explotat i ha deixat la imatge de la política plena de porqueria en alguns partits que han utilitzat la gestió del públic per aprofitament personal. Demanàvem en aquell mateix plenari, entre altres coses, que l'Ajuntament de Vic mostrés la seva condemna cap a totes aquelles persones, entitats, partits o empreses públiques o privades que, aprofitant-se dels seus càrrecs públics, poder polític o econòmic, proximitat als qui l'ostentaven, informació privilegiada o qualsevol altra raó, han portat a terme o porten a terme pràctiques corruptes d'aprofitament de la seva situació per lucrar-se amb els diners públics o privats dels ciutadans que es troben desprotegits davant d'ella. Li deia, crec recordar en aquesta moció la senyora Anna R, que hi havia 2 membres, ja li deia l'any 2013, 2 membres del seu partit de la comarca d'Osona, el senyor Mates i el senyor Solà,
que també els havien posat una querella per prevaricació. Enteníem, doncs, que el grup municipal de Convergència i Unió en aquest consistori no votés en contra de la corrupció, perquè avui per avui els hi diem, Convergència i Unió, el PDeCAT, és el partit més corrupte de Catalunya i el temps ens ha donat la raó. Els regidors dels grups municipals hi van votar a favor, els regidors del meu grup municipal. El PSC desaparegut actualment d'aquest consistori i Iniciativa per Catalunya s'hi van abstenir. I casualitats de la vida, Convergència i Unió, la CUP i Esquerra Republicana, que aquí han defensat els dos grups, concretament Esquerra Republicana i la CUP, que estan en contra de la corrupció, hi van votar en contra. Per tant, això ens dona el dret de poder parlar i amb raó de la hipocresia política que tots vostès, en un moment o en altre, han estat socis de partits corruptes. El nostre grup municipal sempre defensarà la transparència política i serem uns ferms defensors en el nou bon ús del diner públic. Però el que no farem mai serà jutjar des d'aquest consistori que, en aquest cas, ja ho han fet els tribunals, que, per cert, ja va dictar la corresponent condemna. Així, aquí estem per defensar i ajudar els ciutadans i les ciutadanes de Vic en les seves problemàtiques del dia a dia i no per fer de jutge. Considerem, doncs, que el que es presenta avui en aquest plenari no és una moció qualsevol, és una sentència condemnatòria directament a una persona, és un escarni directament a un nom i uns cognoms, i simplement el que han fet vostès, els de Capgirant Bec aquí, és simplement demostrar un odi cap a aquesta persona. Moltes gràcies. Doncs passem a votació. Vots a favor? Queda aprovada la moció. I passem ara a moció presentada per Vic per Tots per retre homenatge als biguetans deportats als camps nazis i per l'adhesió de Vic de la xarxa Mai Més. Senyor Anglada. Sí, gràcies. Bé, el nostre grup municipal de Plataforma Biguetana ens sumem al projecte per retre homenatge als biguetans que van perdre la vida al ser deportats als camps nazis, així com també a tota la resta de catalans que figuren com a desapareguts i, per descomptat, a la minoria que van aconseguir sobreviure. S'ha de dir, però, que el nazisme és una idea socialista i sense socialisme no s'hauria pogut concebre, perquè sense el socialisme no s'entén el nazisme. Tant pel seu nom, per naturalesa igualitària, com per la seva utilització neix amb les masses, pel seu assalt a la llibertat individual i per les seves solucions simplistes i reduccionistes. El nazisme és un moviment socialista i populista que ens ha ensenyat les mentides i les entranyes perverses de l'ideologia que estan a l'esquerra de l'esquerra. El nazisme va ser una forma de socialisme. No hi ha absolutament cap diferència entre el crim que el nazisme i el comunisme són i representen. Aquí, quan la moció fa referència a l'alliberament dels camps d'extermini nazis d'Auschwitz, no significa que el comunisme no hagi sigut la ideologia més sanitària de la història. L'apologia del comunisme tindria que ser castigada igual que el nazisme. Estem d'acord i estaríem d'acord quan a vegades es diu nazisme mai més, totalment d'acord. Feixisme mai més, totalment d'acord. Però jo crec que també hi hauríem d'incorporar marxisme mai més. I crec que aquí hi estaríem quasi bé tots, exceptuant alguns que jo crec que avui encara porten la ideologia del marxisme i el comunisme dintre de les seves entranyes. I mentre no siguem capaços d'entendre-ho, viurem en un tercer món moral repugnant i còmplices dels més grans assassins de la humanitat. El comunisme ens ha matat de totes les maneres possibles, de gana, de misèria, de fred, per sectarisme, per odi, perquè volíem ser lliures i encara no van tenir la mateixa posta en escena que el nazisme, que ens van gelar del cor com sempre, van participar en la mateixa intrinesca maldat i van superar i superen perquè lamentablement continua vigent en alguns països. Dir que el comunisme és una bona idea mal aplicada és el mateix que dir que el problema de la solució final fou que les càmeres de gas d'Auschwitz no tenien més capacitat. De totes maneres, voldríem que la moció concretés una mica més el que pretén i com ho vol desenvolupar. Pel que es veu, s'ha d'encarregar unes plaques a un artista i és evident que això requereix un cost econòmic. Aleshores, també s'ha de col·locar en un lloc determinat de la ciutat.
Entenem que la ciutadania podria participar del lloc on s'ha de col·locar, on ens trobarem, que tot sigui adjudicat a dit i a gust de segons quin determinat grup municipal. Creiem i veuríem amb bons ulls que tot això hagués passat abans en una comissió informativa per tenir clar el cost econòmic i el lloc escollit per a l'esdeveniment. En tot cas, el nostre vot serà favorable. Moltes gràcies. I doncs passem a votació. Vots a favor de la moció. Queda aprovada la moció. Passem a les preguntes de Plataforma Bigatana. Després de l'última reunió amb els periodistes del Mercat Municipal, s'ha tancat definitivament l'opció de fer el Mercat Nou. Senyor Anglada? Sí, bé, entenem que si possiblement la reunió s'hagués fet abans de les comissions, el senyor Serrat ens hagués informat, però tenim entès que el dijous de la setmana passada es va reunir vostè amb els periodistes del Mercat Municipal. En aquesta reunió també hi havia, crec que em van dir els dos advocats i la secretària del mateix Ajuntament, però ni que insisteixi amb el Mercat Municipal, però és per saber si és cert ja l'última notícia que ens van donar, que ens van dir que per part ells ens van dir que proposaven definitivament baixar a baix el Mercat Municipal i que se'ls va dir que aquesta opció, almenys en aquest mandat, ja era impossible i en tot cas s'haurien de quedar dalt. O sigui, la pregunta molt concreta, a part de l'explicació que em pugui donar vostè, és dir, ja s'ha tancat definitivament la possibilitat que es faci el Mercat Municipal nou en aquest mandat? Senyor Serrat? Sí, gràcies. Mercat nou, no se n'ha parlat mai en aquest mandat de fer el Mercat nou. Es parlava de remodelar aquest mercat i baixar-lo baix. Quan es va començar a parlar d'això eren 32 periodistes. L'altre dia que van venir són 14. Si recordo, això va ser posterior a la comissió, per això no vaig poder parlar perquè va ser posterior. Ells van presentar uns escrits que renunciaven, com saben, a la concessió i un escrit que volien una sessió. Ens vam reunir perquè el seu advocat va preferir que els expliquéssim nosaltres directament a la seva junta el que des de secretaria ens deien que no eren formes, diguem-ne, de tornar una concessió així si no era amb un acord mutu, que no podia ser d'una forma que ells ho tornaven perquè era pitjor per ells, diguem-ne, no? I això és el que es va explicar. I sí, és cert que es va dir que el projecte que ells volien fer a baix d'aquella manera no es pot tirar endavant perquè s'ha caducat, es va fer una aprovació inicial i ha caducat tot l'expedient i que nosaltres ja no apostàvem en aquest mandat per fer aquesta remodelació, més encara quan ells mateixos ara estan intentant subsanar les deficiències que tenen i una de les solucions que tenen és utilitzar una càmera que està ficada a la part de baix d'on hauria d'anar la remodelació del mercat. O sigui, ells mateixos s'estan ficant barreres per poder-ho fer. Gràcies. Moltes gràcies. Festival Cantoni Gros? Sí, bé, com ja tots sabem, aquest any, després de 35 anys consecutius, no celebrarà el Festival de Cantoni Gros. Així ho va confirmar el propi Ajuntament de Vic. Encara que el festival porta el nom d'un altre municipi i els seus orígens comencin allà, no podem deixar d'esmentar la implicació de Vic i comarca. L'any 2002 es va traslladar el festival a la ciutat de Vic per la falta d'inversió privada d'unes instal·lacions adequades. Des d'aleshores el certamen s'ha celebrat cada any al Teatre Atlàntida. Ens consta que l'Ajuntament de Vic s'ha mogut per poder tenir el pròxim any 2019 un cop més el festival i pugui tenir cada una de les nostres ciutats i comarques. Quines perspectives té de l'equip de govern? Tenen confiança en que el festival continuarà? Continuarà l'Ajuntament de Vic fent gestions perquè sigui així possible? Senyora Roura. Gràcies, alcaldessa. No li puc dir les perspectives que hi ha perquè aquí intervenim diferents administracions, entre elles la Generalitat, la Diputació, l'Ajuntament de Cantoni i l'Ajuntament de Vic. Ara, en aquests moments, està aturat perquè no s'ha començat encara a buscar un altre tipus de mercat, de festival, que en tot cas sí que està clar que no serà igual que hi havia, però sí que ens agradaria poder respectar una mica aquesta singularitat que tenia de la cultura popular d'arreu del món. Però en tot cas no serà el que havia estat. Moltes gràcies. Continua sent el senyor Carles Benús el responsable de les xarxes socials d'aquest Ajuntament? Sí, l'any 2016 es va contractar el senyor Carles Benús pels serveis de dinamització i manteniment del contingut de les xarxes socials de l'Ajuntament de Vic i de l'elaboració d'un manual d'ús i estil de les xarxes socials.
l'import del contracte que li va fer amb aquest senyor, crec recordar que eren entre 14 o 15.000 euros anuals, més o menys ho dic per sobre. La pregunta és si es va elaborar ja aquest manual o no s'ha arribat a elaborar fins al dia d'avui. I la segona seria si aquest senyor continua en nòmina en aquest Ajuntament o s'ha rescindit el contracte. No fa temps ja que no ho és i es va rescindir. Ell cobrava per feina i, diguem-ne, ja no ens fa cap tipus d'actuació per l'Ajuntament de Vic. I es celebrarà la Fira d'Abril d'enguany? Sí, això també falta un mes i mig i ens hem assabentat, perquè ens ho han confirmat, que els que venien podríem dir, organitzant el que és la Fèria d'Abril aquí a la ciutat, sembla ser que aquest any no ho faran ells i sembla ser que es farà a través de l'Ajuntament o l'OFIM aquesta Fira d'Abril d'aquest any. La pregunta és si realment s'organitzarà a través de l'Ajuntament i la segona pregunta és si els que fins ara estaven organitzant la Fèria d'Abril doncs també hi col·laboraran o no hi col·laboraran. Moltes gràcies, senyor Dòniga. Sí, gràcies, alcaldessa. Bé, enguany ja sabeu que la Fira d'Abril està catalogada i té un pressupost, un X, i aleshores l'associació que venia organitzant o que ha vingut, que són crec que eren els Amigos del Sur, és una associació que només van quedar 2 membres. Ara s'està tornant a reconstituir una altra associació que tindrà de semblant nominació, però aquesta antiga associació s'havia de liquidar perquè només van quedar 2 membres. Vull dir, la llei d'associacions et marca un mínim de 3 per poder continuar. Per tant, l'Ajuntament marcant degut a la legalitat no pot donar serveis a particulars o que es considerava que en aquells moments eren particulars. Aleshores ho fiscalitzarà a l'OFIM en col·laboració amb aquesta nova associació que s'incorporaran 3 o 5 o més membres i l'any que ve si veiem que aquesta associació té realment força quantitat de gent i realment teixit associatiu, doncs se li pot o podem plantejar des d'OFIM donar-li la subvenció que organitzen ells. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem vespre.